Aquí a la plaça de la Revolució, el dia del sabotatge, en una manifestació, i tu estàs aquí com a persona que està d'acord amb tot el que s'està plantejant aquí? Absolutament, perquè realment, si entre totes no fem un canvi d'aquest sistema que ens està portant a la misèria absoluta, no tirarem endavant. O sigui, el que hem de buscar és que realment hi hagi una mica d'unitat entre la gent gran, la gent jove, que la gent del barri realment sàpiga que és el, o sigui, sàpiga que estem, el per què estem aquí, perquè és que si no, vull dir, d'aquí poc, vull dir, ja anirem tots absolut, bueno, ja hi ha molta gent a la misèria, no, però hi arribarem tots, totes. Aleshores és necessari que els governs, que els que estan en el poder, ens vegin que realment estem disposats a no deixar-los que continuïn amb unes accions que realment l'únic que fan és estar-se enriquint ells i deixar-nos a nosaltres fora de joc. I això no ho podem consentir. Hem d'estar aquí i anar endavant. Aquesta manifestació, aquesta segona marxa anticapitalista de la Vila de Gràcia, l'hem convocada al Comitè Anticapitalista de Gràcia, format per diversos col·lectius que participem activament del teixit associatiu de la vila. La convoquem el 30 d'abril com a prèvia al 1 de maig, Dia Internacional del Treballador, i aprofitem també que és el Dia Internacional del Sabotatge doncs per una miqueta mostrar la nostra manera de lluitar de cara al barri. Estem molt contentes de com ha anat avui la marxa, la repetirem l'any que ve segurament, i bueno, esperem trobar-nos demà als carrers i a la manifestació anticapitalista.